diu gros. Res més. Ah, no. És massa curt, minyó. Se'n poden dir de coses amb matís vexador i en tons tan variats. Preneu-ne algun exemple. Agressiu. Jo, senyor, si tingués aquest temple, manaria a l'instant que algú me l'emputés. Amical. No suqueu el got al vostre excés? Per veure us aconsello un tub d'assaig. Descriptiu. És un roc. És un pic. És un faig. Què dic un faig? No, que és tota una muntanya. Tafaner. I us serveix per res la llarga banya? Potser per escometre o bé per cornucòpia. Divertit. Vos teniu una forma ben pròpia d'estimar els ocellets. Observo plomissol al pal del galliner on reposen del vol. Truculent. Oi, senyor, que quan traieu el fum, pel vapor del tabac us surt d'aquest endrum i algú que crida foc amb tanta fumarada? Previsor. Vigileu, parella arrossegada, amb aquest pes la testa us pot caure el traspol. Tendre. Si no hi planteu un petit parasol, tinc por que no se us torni tan vermell com un rave. Pedant. Només la bèstia que Plaute batejava amb el nom d'Hippocampelefanto Camell duia sota del front tanta carn en farcell. Senyor. La moda diu que aquest ganxo és notícia. Per penjar-hi el barret no us cal gaire perícia. Emfàtic. I cap vent no pot, nas magistral, constipar-te sencer, llevat d'un forn astral. Dramàtic. És com el mar roig sempre que sagna. Sorprès. Pel perfumista fora un anunci magne. Líric. Sou un tritó o una clàssica cita? Càndid. El monument a qui no es visita? Respectuós. Saludo amb una barretada. D'això se'n diu, senyor, tenir casa parada. Pagès. Que és un nas, això d'aquí davant. Poder és un melonet, poder és un nap gegant. Militar. L'objectiu de la cavalleria. Pragmàtic. No voleu rifar-lo en loteria? Probablement, senyor, serà el premi més gros. En fi, plagiant Príam en un sanglot commós. Contempleu aquest nas que els trets del seu senyor privava d'harmonia. N'és roig el traïdor. Tot això més o menys m'hauríeu d'haver dit si sabéssiu de lletres, si fóssiu instruït. Però d'instrucció no en teniu, ho heu d'admetre, lamentable persona. I pel que fa a la lletra només teniu l'estrès de la paraula ruc. Però si no tinguéssiu el magí tan feixuc i haguéssiu gosat dir, parlant a rajaploma, només una petita broma, no hauríeu pas pogut articular el cinquè mot del començament del principi, perquè si a mi mateix m'agrada de servir-me aquest plat, quan me'l serveix un altre, n'estic força enfadat.